últimament s'ha posat en dubte la, diguem-ne, qualitat de Cristiano Ronaldo sobre el terreny de joc, però des d'aquesta humil secció creiem que s'està menystenint una altra vessant del jugador molt més prolífica, la d'artista a les xarxes socials. Sí, Cristiano penja cada dia autèntiques obres d'art en forma de fotografia. Mm. I nosaltres el que volem és posar la cirereta del pastís, posant-los un títol en aquestes fotografies. Com, per exemple, aquesta. He confós el batum per la crema solar. Oh, aquesta altra. Se m'ha enganxat quelcom a la cama. Sí. O aquesta. El nano m'ajuda a fer els deures. I aquesta, m'ha caigut una crep a la cara. Que bona. Mira aquesta. M'ha sortit una senyora a l'esquena. I què tal, això? Soc multimilionari, però em compro les disfresses al xino. Oh, aquesta, mira. Amb aquest entretemps ja no saps què posar-te. I la nostra preferida. Ah, sí, preferida. He caigut mentre regava els geranis. I parem ja, perquè si seguim amb tanta bellesa ens agafarà la síndrome de Stendhal i haurem de baixar el bar a fotre'ns uns ous estrellats amb jabugo. O unes mandonguilles amb pèsols. Sí, o truita de patates. O uns ous amb foie. Oh, tot ben regadet. Mm. I ja està.